però, com dèiem, teníem amb Quim Vila, aquest artista, aquest punt d'humor que ha afegit a l'etapa de confinament, en què cada dia prefigurava un perfil de confinat, ens acompanyarà també aquest divendres. Moltes gràcies, Enric. Gràcies. Veiem Quim Vila en acció. El llançament de disc, pes i porc senglana es faran al Serrat dels Godalls. I correré amb mascareta, em tapo, tu. Què m'haig de fer? Unes brànquies amb un cúter, Posar-hi unes brànquies i posar-hi una altra mascareta, aquí les brànquies. Cada dia sortim 5 vegades. Ahir la primera a les 6 del matí. Aquí ja no respecta ningú el descans dels canins. Quan va acabar la carrera va treballar un temps d'arqueòloga i a aquella època érem nòvios i sempre li deia: si talléssim series una excavadora, oi? Total, que em vaig curar, vaig fer un cop de cap, em vaig vendre la bici i ara per 2.000 euros tinc una tele OLED 8K de pantalla corba amb una definició que puc comptar als bars dels presentadors dels telenotícies i un sofà ergonòmic que s'adapta a la perfecció a la protuberància de les hemorroides. Algú diu, l'estat espanyol pitjor no pot gestionar la pandèmia. Sempre dic, això és una bona notícia, si pitjor ja no pot ser, hem d'anar millor per collons.